ajuda, sisplau! Sisplau, podeu posar, sisplau, ajuda! Sisplau! Sisplau! Ajuda! Però estic parlant amb vosaltres! Sisplau! Noi, tranquil. Estava esperant per veure si algú decidia ajudar-te, però sembla que no. A la gent li és igual perquè estem junts. Uns diuen que t'ajuden, els altres fan veure que no poden, però la majoria ni tan sols et dirigeixen la mirada. Però jo estic aquí per ajudar. Digues què. No és evident. Mira, acosta't. Puja. Ei, Quim, que no soc perillós. Només estic fotut, pots venir, sisplau. No és aquesta cosa, és aquesta. Què hi ha al final, què hi ha? Allà al final. Un nus. Un lligam bastant fort. I si et dones amb corda de ser-ho? Suposo que amb una mica d'estona podria. No pateixis per això. Només una estona més o una estona menys! Però et puc preguntar com has acabat així? Sí. Però m'has entretenint amb els nucells, vale? Sembla que no, eh? T'has posat en aquest partit tu sol i en sortiràs tu sol. L'únic que puc fer és quedar-me aquí i fer-te companyia si vols. Ara has tingut la sort que jo passava per tu. Però si et trec jo d'aquí, que m'asseguro que d'aquí 10 minuts no hi tornis a estar ficat. Has d'aprendre a fer-ho tu perquè després quan jo no hi sigui te'l sabem fer. Filla de puta. Si et costa tant de fer aquests putos nucells. Mira com estic. Mira com. Penses que si surto d'aquí em tornaré a fotre jo mateix aquí dins? No sé, per això vull que m'expliquis. No, I després em trauràs. només tu sol, ja ho veuràs. No sé. Més que ficar-m'hi jo m'hi he trobat. Vull dir, les coses anaven bé i un dia em descobreixo aquí. Així. És una merda. O sigui, jo no m'hi he ficat volent aquí. I tampoc sabia que el fons del pou era en realitat tan fosc. Jo no... De quin pou parles? És igual, no, sí, però jo abans era feliç, hòstia. Era per ignorància que ho eres. Vull dir, has sabut darrerament alguna cosa que t'hagi fet canviar aquest estat? No ho sé. Com les pomes, no? De verdes i brillants a mancades i podrides en terra. El temps. Exacte. Que crec que tens tots els ingredients que necessitàvem. Ara és només qüestió de, precisament, temps. Sortiré d'aquí jo. L'important és creure en la sortida. Pots no veure la llum al final del túnel, però l'important és ser conscient que hi és. No ho sé, que hi és clar que hi és, però és que està molt lluny. Mira la teva esquena. Què és? Què més? Abans has deixat anar el concepte de felicitat. Què té a veure amb la teva situació actual? La seva manca total, potser. Llavors, tens molt clar que no hi és. Aleshores, també deus tenir molt clar quan hi era, si és que n'hi ha hagut mai, què era. Clar que n'hi ha hagut molta. Pel que fa al que és, Això, si tant n'hi ha hagut, no és també un motiu per ser feliç. La felicitat és eterna. Si ho has estat una vegada, ho ets per sempre. no em vinguis amb aquesta merda. Em veus bé, a mi? Em veus bé? En sèrio, mira, em veus bé? Aleshores, A mi la felicitat sempre va lligada al benestar. I ara mateix no estic bé. som feliços quan estem bé. Sí, clar, quan tens bona companyia, bona temperatura, bon escalf, Sempre, Clar, això es diu bon estar. Si no estaríem parlant de mala companyia, mala temperatura, mal escalf, mal estar. que associem tan ràpidament felicitat amb benestar com infelicitat amb malestar. Sí, però jo en cap cas estic parlant de benestar.
segons del termini de l'acte de la seva àvia. O per altra banda, t'ofereixo 100 milions d'euros, però de part d'una empresa capdavantera andalusa que ha fet tota la seva fortuna a base de traficar amb pets d'animals i òrgans de persones. Amb qui et quedes? Dit això, amb la panera, no? Però l'altre no et dona 10 euros, Te'n donen 100 milions. És igual, em quedo amb la panera. I d'entre tenir 500 amics, però que sacrificarien la seva amistat per qualsevol moment per 30 monedes de plata, o tenir-ne només 5 però que hi seran sempre, en qualsevol moment. Passi el que passi. Lligats a tu com la unió amb aquests nusos. Sí. Això sí que és utòpic, però no puc estar més d'acord. I quina conclusió treus de les teves respostes? Mira. És perfecte que em vulguis ajudar i agraeixo els teus esforços, però més que un hora. Necessito algú que em tregui d'aquests putos rotllos! No saps com has arribat fins aquí, però sí que saps què necessites. Et dic la conclusió de les respostes. Jo què sé. Hem parlat de futbol. Por. Vale, doncs, per una banda t'ofereixo 5 entrades. Val? Una per anar a veure el Sabadell Ourense, l'altra per veure el Leganés Osca, una per veure el Mollà Municipal de Gandés, l'altra Reial Banyoles i el Leganés Osca. I per l'altra banda t'ofereixo només una entrada, però és a la primera fila del Bernabéu, que un dia d'aquest juga contra el Barça. Amb què et quedes? Amb el Bernabéu està clar aquí. Però l'altre són 450. Prefereixo 90 minuts millor. Com s'explica? La qualitat. Perquè la qualitat sempre és millor que la quantitat, no? No sé què. Sí. Prefereixo 15 anys bons que 90 de merda i avorriment. La vida no és perduda si l'has viscuda. No ho forcis, que anem bé. Hola. Sí, ara surto. Ja està. Estic a punt. Ja ho sé. Jo també trobo a faltar. Ara vinc. Estàs molt millor abans, Acabem amb això, en sèrio. Ja només queda un últim consell. Jo crec que és el més important. Consisteix en relativitzar. Sigues tolerant. Quina merda és aquesta? No funciona, context no funciona! El que per tu una grip no és el mateix que per un nadó de 2 mesos. O trobar-te 10 euros voleiant pel terra no significa el mateix per tu que per sense sostre. No? I no saber de ningú pintar-te les ungles la nit del ball de final de curs. Per una adolescent americana pot causar-li gairebé ansietat. I en canvi per tu és un problema menor. Les situacions tenen importància relativa segons els individus. I quan t'adones d'això, tot canvia. M'estàs dient que si hi ha alguna cosa que jo em penso que s'està acabant el món, sí, he de veure que el problema en realitat no és tan gran. O que una cosa que sembla fàcilment resoluble realment és molt més complexa, però en canvi quan la resols el que dèiem, benestar. Sí, però tornant al que estàvem dient abans. No sé. El present aquest, no? El present està guai, sí. Però no podem perdre de vista ni el passat ni el futur. Vivim en un món d'immediateses on tot passa ara, estrictament ara, i el que ara mou el món. Potser d'aquí 10 minuts ja no té cap valor. Ens han educat en un fals carpe diem on tot s'escolta i hem d'agafar cada segon perquè s'escapa, se'n va. I no dic que no sigui així, però sí que dic que no ho és tant. El passat té una importància radical i el futur sempre ens hi hem d'enfocar, no? O sigui, sí, centra't sempre en el present. No pots tenir mai, no pots perdre de mai de vista ni el passat ni el futur. No.
Què més? Ara la tolerància. Vale. Sí. La tolerància. Vinga, No va. és ben bé el concepte més adequat. Tenim molt immediatesa, perquè deia que accions ràpides i lents instantanis. Això hem après a valorar els temps que no són estrictament presents. Ella, la mensuaren, ens han fet creure que hem de ser sempre feliços en tot moment, al 100%. I ser feliç està bé, és un moment dolç, però no és el nostre estat natural. La tristesa no és cap malaltia. L'altre dia vaig sentir que en els últims 10 anys s'havien diagnosticat més casos de depressió que en tot el segle XX. És fort, perquè no és que ara tinguem més tendència a la depressió. És que ara, per qualsevol sortida de l'absoluta felicitat, ja es considera que estàs en un estat de depressió. I no estàs deprimit. Estàs en un estat de malestar per qualsevol motiu. Absolutament normal. Pues això abans no passava. Si no estigués en un estat de malestar per qualsevol motiu normal, la que passava. Però és que aleshores se li deia tristesa, no depressió. Abans la gent sabia superar els seus entrebancs sense ajuda de fàrmacs. És que no. Hem desaparès i és una llàstima. Si jo hagués nascut fa 100 anys, no estaria lligat d'aquesta merda. No, dius que hem de ser més forts que les nostres barreres i més ràpids que les nostres olors. Dius que si abans es podia fer, ara també es pot, l'únic que hem de fer és aprendre. I em dones 4 claus per fer-ho. Una primera, en què he de veure que sí, que hi ha un problema, però és que també hi ha una solució i l'he d'afrontar. Una segona, veure que la felicitat sempre va lligada al benestar, però és que la qualitat sempre és més important que la quantitat. Una tercera, que el present és relatiu i que sempre ha d'anar lligat a un passat i a un futur. I una quarta, parles de relativitzar i tolerar els problemes. Aquestes 4 cordes són els punts cardinals de la meva brúixola. Però sóc jo qui he de trobar el nord. Allò que se'n diu, no? L'àngel de la guarda o l'inconscient. No sé. Només t'hi busca a qui ho mereixi.